Aquesta torre en miniatura de Can Montmany és el guardó que s'atorga al guanyador del Premi Vila de Valldoreix, que aquest any ha rebut el grup de teatre L'Espiral. Aquesta companyia, que dirigeix Trini Escriuela, fa més de 20 anys que treballa per acostar el teatre al poble de Valldoreix. Amb una programació continuada i amb l'organització de la mostra de teatre, s'ha convertit en un referent cultural del poble. La celebració del Premi Vila de Valldoreix s'ha fet a un sopar a la Nau de Cultura, on han assistit representants del teixit associatiu del poble, membres dels partits polítics i, com no podia ser d'una altra manera, els nominats. El sopar, que ha començat a quarts de 10 de la nit, ha anat a càrrec del restaurant El Casalet. El guanyador de la segona nit dels Premis Vila de Valldoreix 2010 és... Grup de Teatre Espiral! Escriuela, molt emocionada, ha rebut el premi de la mà d'Àlex Santagosa, fill de Pilar Almendros, que juntament amb Escriuela va fundar el grup l'any 90. El grup de teatre Espiral el van iniciar la Pilar Almendros i jo. El grup de teatre Espiral va sorgir de la Coral L'Harmonia, i animats per la Roser Palomés i la Pilar Almendros, ella coordinadora i jo directora, doncs ens vàrem proposar això, no? Crear l'hàbit d'anar a apropar el teatre aquí a Valldoreix i crear aquest costum de que hi hagués teatre al poble. Aquesta és la segona edició dels Premis Vila de Valldoreix que organitza l'associació veïnal Can Enric La Miranda, uns premis molt lligats als habitants del poble, ja que són precisament aquests els que proposen els candidats. Aquest any, les 60 participacions que hi ha hagut s'han concentrat en 7 precandidats, dels quals un jurat format per representants d'associacions i entitats valldoreixenques n'han seleccionat 3. Els finalistes han estat la Coral Harmonia, el grup de teatre Espiral i la pròpia Trini Escriuela. La presidenta de l'EMD Montserrat Turú ha volgut destacar la importància d'uns premis que serveixen per fomentar i premiar la participació. I gràcies per permetre'ns, doncs, això, la trobada, el reconeixement a les persones que són valldoreixenques i que posen un gran més de sorra que la majoria per les coses que passen a la nostra vila. Gràcies per permetre'ns, doncs, aquesta trobada anual, gràcies per permetre que d'aquesta trobada doncs en surti a través dels mitjans de comunicació que Valldoreix seguim disposats i seguim actius i a més això m'ha deixat de promoure també més coneixement de l'existència de la nostra estimada vila de Valldoreix. Després del sopar i després d'haver rebut el premi, Escriuela ha volgut destacar la feina feta per part del seu grup de teatre. Assegura que fa 20 anys Valldoreix era més aviat un poble dormitori, mentre que actualment té una agenda cultural consolidada. Espera, això sí, que la situació continuï millorant en el futur. Bé, és una injecció que ens anima a continuar treballant i a continuar esperant aquest teatre que des de fa tants anys estem esperant. Ara sembla que és més fàcil, les línies elèctriques que estaven privant doncs, la construcció d'aquests espais culturals doncs ja estan pràcticament fora. Aleshores, això ens anima molt a continuar. Abans i després del sopar, el grup jove de la Coral L'Harmonia ha volgut amenitzar la festa amb diverses cançons sota la direcció d'Albert Santiago i amb Roger Sanz al piano.